I ho fem parlant avui d'un empat important aconseguit pel Badalona al camp de l'Hèrcules i donant la benvinguda a en Ramon Duran. Ramon, molt bona nit. Bona nit, què tal? I dèiem un empat important perquè Déu-n'hi-do arrencar un punt d'Alacant. Sí, no és fàcil. De fet, estem parlant d'un equip que no tan sols, segurament, té molts números de fer play-off, sinó que aspira clarament a pujar de categoria, igual que el Nàstic de Tarragona. Jo diria que són els dos rivals, podríem afegir-ne algun més, que més números tenen per estar entre els 4 primers al final de la Lliga, i així es va veure per potencial de plantilla, no? Anem a parlar del partit, anem a veure imatges del partit per fer-nos una idea, després ja anirem puntualitzant diferents temes. Sí, el que està clar és que el Badalona, durant els 90 minuts, es va mostrar el suficientment sòlid com per no permetre que l'Hèrcules generés grans ocasions de gol. Sí que és veritat que al llarg de la primera part, per exemple, doncs els locals van gaudir d'aquesta ocasió en què Portillo no arriba per ben poc del refús de Marcos, però clar, estem dient que estàvem parlant d'un equip de molta envergadura que t'ha de generar per força ocasions de gol. El Badalona va intentar del minut 15 al 30 amb aquest xut d'Esteve Monterde. Posteriorment, Abraham va tenir aquesta gran ocasió, un mal refús de la defensa cap al porter, i Abraham que intenta la vaselina però li queda curta, i al final la pilota a les mans de Chema. El mateix Abraham ho va intentar més tard, una primera part igualada, amb alternatives, amb un Hèrcules fort en els primers 15 minuts, imatges ja del segon temps, on el partit encara es va equiparar més. Conforme anaven passant els minuts, el conjunt alacantí mirava de posar setge cada cop més a la porteria de Marcos. El Badalona ho intentava en algun contracop, amb Bermudo jugant d'interior esquerra, després ho explicarem, però no hi va haver novetats. El partit va acabar amb l'empat a 0 inicial, repartiment de punts i el gustet gairebé de la victòria pel Badalona després d'aquest sensacional empat. Més que puntazo, em sembla a mi avui, tenint en compte el rival, el tipus de camp, que és molt diferent al nostre. Ja et dic, crec que ha fet un gran partit, que l'equip ha estat espectacular, potser millor que la Tarragona inclús, perquè a nivell defensiu, traient la jugada de la primera part del rebuig de Marcos, crec que no hem patit. Y bueno, ya te digo, molt content y anar sumant sempre es important y més a aquest tipus de camp. Lo que veníamos comentando, nos hemos enfrentado yo creo que contra la delantera más efectiva de la categoría, con jugadores de nombre y de mucha trayectoria profesional como es Portillo, y bueno, yo creo que hemos estado también tanto la línea defensiva como medio campo, en general todo el equipo. Cuando un equipo defiende así, pues es mucho más fácil para la línea defensiva. No, más que secreto es la seriedad y el trabajo que estamos haciendo, ¿no? Creo que somos un equipo que ante todo pues ponemos todo al trabajo, y trabajando pues de momento nos está yendo bien las cosas. Aquests són els resultats d'aquesta jornada número 8. Golejar el València Mestalla a casa davant de l'Hospitalet i victòria per la mínima tant del Lleida Esportiu a casa com de l'Huracà de València fora. Empat a un gol entre l'Espanyol B i l'Eldense i victòria al Sant Andreu a domicili 1-2. També al Mallorca B van dosar 4 gols al Saragossa. 0-2 guanya el Villarreal al camp de l'Atlètic Balears i victòria a casa de l'Olot 1-0 davant l'Elx, 2-0 pel Reus Deportiu Olímpic de Xàtiva i aquest 0-0 que parlàvem entre l'Hèrcules i el Badalona. Aquests resultats deixen la següent classificació. El líder ja en solitari, el Lleida Esportiu amb 16 punts, amb 15 l'Hèrcules i amb 14 Espanyol B, Reus Deportiu, Badalona i Nàstic de Tarragona. 13 punts són els que sumen l'Huracà de València, el Sant Andreu i el Mallorca B. I amb 11 hi trobem en la desena posició el Cornellà. 9 punts per l'Olot i el Saragossa B, 8 pel València, l'Elx, l'Olímpic de Xàtiva, l'Alcoià, l'Hospitalet, el Villarreal i l'Eldense. I és darrer classificat l'Atlètic Balears amb 6 punts. Anem a abordar ja el tema d'aquest empat a 0 que deia ara mateix, més que un punt és un puntasso, deia l'entrenador, el tècnic Escapolat. Mai millor dit. Sí. Mai millor dit. Sí, sí. I comencem parlant sobretot de l'actitud defensiva, d'aquest bloc defensiu que tant de rendiment va donar, Ramon. Sí, un Badalona que ja no és novetat, no?, que deixa el seu rival a 0 aquesta temporada. Ho ha fet en diverses ocasions, recordem, en partits disputats a casa contra l'Elx i contra el Sant Andreu, també en el primer partit al camp de l'Olímpic de Xàtiva, i per tant, pràcticament en la meitat dels partits disputats el Badalona ha deixat a 0 al seu adversari, no? Com dèiem abans, veient una mica el resum per sobre,
El que sí que és veritat és que el primer quart d'hora va ser quan l'Hèrcules va apretar, diríem, més de valent, va apretar amb més força, però a mesura que anaven passant els minuts, el Badalona cada vegada se sentia més còmode, cada vegada es trobava millor, s'havia fet ja amb les dimensions del terreny de joc i, sobretot, la col·locació clau, els ajuts defensius dels homes de Manolo González que van impedir pràcticament durant els 90 minuts que l'Hèrcules fos un equip constant i que pogués generar moltes ocasions de gol. D'aquest partit també hem de parlar d'un aspecte personal, Ramon, la reincorporació, per dir-ho d'alguna manera, d'un dels jugadors a l'11. Sí, jo diria que de forma sorpresiva veiem que en el minut 7 de la segona part, en el partit d'ahir, David Bermudo entrava en el terreny de joc substituint Esteban Monterde, però no per fer de lateral esquerre, el seu lloc habitual, sinó per jugar d'interior esquerre, pràcticament d'extrema esquerra, i també per mirar de tapar les incursions del lateral, en aquest cas de l'Hèrcules, el lateral, el número 2, Rafita. És curiós, David Bermudo no havia jugat la setmana passada perquè havia estat convocat, però s'havia quedat com a jugador a la banqueta sense jugar cap minut. La setmana anterior, recordem, entre cometes, havia estat castigat per aquella falta que va haver-hi en el partit contra l'Hospitalet, que ja vam assenyalar, i per tant, Bermudo que torna a l'equip després de 3 partits i ho fa en una posició que, per cert, al final del partit la va voler destacar tant Manolo González com ell mateix. L'objectiu és salvar-se igualment, però bueno, nosaltres tenim ganes, tenim molta il·lusió, els jugadors igual. Ja et dic, jo crec que el dels jugadors és impressionant, el que estan fent és algo fora de sèrie, tenint en compte que no hem pogut entrar al nostre camp, que hem fet la plantilla que va a finals d'agost, ja et dic, espectacular i després jugadors com el cas del David Bermudo, que l'altre dia no va jugar, que no va anar convocat, que avui ha sortit en una posició que no és la seva, jo crec que també un jugador amb la trajectòria que té, que digui me remango i em poso allà a defensar i a treballar com ha fet, jo crec que per un entrenador és un orgull y només donar-li les gràcies perquè el que ha fet avui és digne d'elogi. Descanso, el míster está hablando conmigo, que cómo veía el tema de ponerme de interior izquierda, sobre todo para tapar las subidas de su lateral y ayudar a Fran, y la verdad que le he dicho que sí, que encantado, ¿no? Intentar ayudar al equipo, creo que ha salido bien la jugada y como te he dicho antes, contento a nivel personal y sobre todo a nivel del equipo, ¿no? Abordem ara el tema del camp, aquest tema que és candent en aquest inici de temporada, tant quan parlem dels Dracs com quan parlem del Badalona, Ramon, perquè encara no hi ha data per aquest canvi, diguéssim, d'escenari, no?, d'on juga el Badalona. No, tot i que ja hi ha equips, el futbol base del Badalona s'entrena a Montigalà, hi ha equips com el Sigul, el femení, la segona divisió nacional que juguen a Montigalà. El Badalona encara no ho fa, el primer equip, sí que els entrenaments de recuperació després del partit sí que els fa a Montigalà, però és veritat que continua entrenant i disputant els seus partits a Pomar. A dia d'avui encara no hi ha data definitiva. El pròxim partit, diumenge que ve, contra el València Mestalla, el Badalona el jugarà en el municipal de Pomar. Recordem que si passa ronda, que després en parlarem de Copa Federació, hi ha la possibilitat de jugar-la a casa, probablement també seria a Pomar. La incògnita és saber també si el dia 29 el partit de jornada contra el Villarreal es jugarà a Pomar, el dia 2 del mes que ve, novembre, partit de Lliga contra el Lleida Esportiu, veurem què passa. No podem ara mateix precisar quan el Badalona marxarà a la travessera de Montigalà. Primero te voy a decir una cosita, yo también estuve un poquito sorprendido pues, al tema que llevo mucho tiempo aquí en el Badalona y la cuestión es que, bueno, se empieza bastante bien, tenemos un buen entrenador que me está sintiendo un poquito del orgullo que tengo de conocerlo. Y el tema que, bueno, lo que es la temporada espectacular. Dice, si seguimos así, yo creo que estaremos muy arriba. El rendimiento para mí, ¿qué te voy a decir? Es que de aquí no me iría, nunca, porque ten en cuenta que tenemos un apoyo continuo de la afición de aquí de Pomar. El tema es que estamos como si fuera nuestra casa, que es nuestra casa, y yo creo que, sinceramente, la cuestión es que me gustaría quedarme aquí. El inicio de temporada, como sabemos, mucha gente hemos sido críticos sobre cómo comenzó este equipo a principio de temporada, porque era una plantilla corta y mucha gente socia del Badalona no apostaban por este equipo, pero según las planificaciones que ha habido y la gente que ha llegado, pues ha ido pues de puta madre, y además el factor campo aquí en Pomar pues le ha ido muy bien. Pues positivo, ¿no? Porque está viendo partidos de segunda B, que hacía tiempo que aquí en Pomar pues no
Llevamos 2 o 3 años sin primer equipo y bueno, estamos viendo fútbol de calidad. Podríem dir que és talismà, no?, al camp. A l'inici, bueno, jo crec que ningú ho esperava, no?, inesperat totalment. Jo crec que ha sigut un inici, amb tots aquests anys que portem a aquesta categoria, la segona B, jo crec que ha sigut, de llarg és el millor. I inesperat després de l'estiu que vam tenir, no?, perquè nosaltres vam viure els històrics i la Copa Catalunya i, vamos, ningú esperava aquest inici. Jo crec que l'inici és espectacular, totalment inesperat, però bueno, que continuï la ratxa i que continuï aquest camp talismà. I ara nosaltres aprofitem per conèixer una mica més de prop una de les noves incorporacions d'aquest any del Badalona. Es tracta de Juanjo Prior. El nivel de resultado está siendo, pues vamos, soñado, se podría decir, ¿no? Bueno, lo importante es seguir en esta dinámica, ¿no? Seguir como estamos hasta ahora, que no quiere decir nada, ¿no? Todavía queda un mundo por delante, pero bueno, como tú bien dices, soñado y bonito, ¿no?, por ahora. Yo creo que tiene que ser una seña de identidad, ¿no?, en un campo así como el nuestro, que es de dimensiones pequeñas, el césped artificial, y bueno, tenemos que intentar eso, hacer partidos feos para arribar, muy intensos, para intentar sacar el partido adelante, ¿no? Creo que algo importante para cualquier equipo es hacerse fuerte en casa, ¿no?, y hasta ahora, pues bueno, estamos adaptando perfectamente al terreno de juego y por suerte, pues mira, se está manifestando en resultados, ¿no?, positivos. Yo valoro el día a día, ¿no? Por ahora el día a día pues está siendo positivo, ¿no? Hay un buen grupo, hay un buen nivel de compañeros, de cuerpo técnico, de todo, se va cobrando al día, entonces más no se puede pedir, esforzarnos para intentar hacerlo bien, para hacer una buena campaña y conseguir los objetivos lo antes posible, ¿no? Como los resultados están siendo positivos, pues la gente está más o menos tranquila, ¿no? Importante que hasta ahora, pues aquí ha ido todo bien, a ver, esperemos que cuando cambiemos siga la misma dinámica, ¿no? Nosotros tranquilos, mientras las cosas sigan yendo bien, no nos preocupa ni el terreno de juego ni nada de nada. I ara diem que la propera cita del Badalona no és de Lliga, és entre setmana, és aquest dimecres i és davant la Muntanyesa en aquesta Copa Federació que comença, com dèiem, aquesta setmana. Ramon, quina és la idea del Badalona cap a aquesta competició? Doncs després de 3 temporades torna el Badalona a la Copa Federació, ha de jugar la fase regional, que compta amb les semifinals i la possible final, si és que es passa. Es juga en el camp, en aquest cas, després del sorteig d'equip d'inferior categoria, Muntanyesa-Badalona, al municipal de Nou Barris, el proper dimecres a les 8 del vespre. Si el Badalona passa ronda, hauria de jugar contra el guanyador del Prat-Sant Andreu, que és l'altre partit que es disputarà també dimecres. Si passessin Badalona i Sant Andreu, què passaria? Doncs que si passés el Prat i el Badalona jugaria al camp del Prat la possible final, això estem parlant hipotèticament, i si passés al Sant Andreu hi hauria d'haver sorteig si es jugaria a Badalona o si es jugaria al camp del Sant Andreu. Veurem què passa. El que sí que està molt clar és que és típic en aquest tipus de competicions i en aquest cas el Badalona ho va fer expressament per donar minuts als menys habituals. La idea de la Copa Federació va ser aquesta, apuntar-nos perquè la gent que va arribar més tard i que està jugant menys, que pugui jugar minuts. I així anirem a la Muntanyesa amb aquesta idea. Amb la idea que la gent que juga menys pugui sumar, pugui tenir oportunitats, perquè clar, a la Lliga fer canvis és molt complicat ara. I mira, aprofitarem el partit de la Muntanyesa per treballar amb aquest tipus de jugadors que ara estan entrant poc. I anem a veure els resultats dels altres futbols, de les altres categories del futbol de la nostra ciutat. Aquesta victòria contundent, 0-4 del Lloret al camp del Carmelo i també del Llefià, lluny de Badalona, per 0-2 al camp del Sarrià, la segona divisió nacional femenina. Derrota del Sígol Badalona davant del Futbol Club Barcelona B i en divisió d'honor juvenil, Mallorca 4, Badalona 0. Segona catalana, Déu-n'hi-do. Sí, ple de victòries, a domicili, Llefià i Lloreda, que s'apropen a la zona alta de classificació. Veurem si poden fer una bona temporada tal com s'espera. I en el cas del Badalona juvenil, ara li ha acabat el turmalet particular. Ara han de venir partits de la Lliga de l'equip de Javi Cuesta. Esperem que es pugui refer a nivell de classificació ben aviat. I pel que fa al femení, igualment. Està patint un parell de resultats negatius. Esperem que el Sígol també vagi amunt, tot i la derrota d'ahir contra el Barça. Molt bé, Ramon.
Molt bona nit. Vinga, bona nit. Nosaltres el que fem és girar la plana i ens n'anem cap al poliesportiu.